La volta al món a peu. Dia 54. Molt bé, són passades les 6 del matí. Avui he dormit del tirón. No us ensenyo la cara, però he dormit bé. I bé, aquí tenim una mica la tenda per dins. Ha baixat a 0, per tant no està tot gelat, sinó que està més aviat humit, com es pot veure. Ara m'acabo de fer el cafè, encara és molt fosc a fora, aquí les sabates, i aquí una mica el tinglat que tinc a dintre. Mireu, això és la humitat que s'enganxa a les parets de la tenda. S'enganxa sobretot perquè no clava les piquetes, llavors està una mica més suelta. Clean and iron, sisplau. Someone? Val, recullo i vaig tirant. Aquest sóc jo a les 7 i poc del matí, amb l'armilla al frontal, caminant per una carretera amb pocs cotxes, però algun n'hi ha, fins al següent poble, que és proper. Seguim caminant, avui sí que toca full carretera. No carretera gran, però carretera d'aquest estil, molt poc voral, molts cotxes i alguns tràilers i camions gegants. Que dic, ostres, no pots anar per l'autopista en comptes d'anar per aquí? En fi, per sort hi ha plantacions d'aquestes, llavors sempre que puc em surto a la carretera i em fico per aquí, si hi ha espai per caminar i no està sembrat. Com aquí, doncs, vaig alternant. Aquest matí vull fotre-li canya perquè avui sí que sí ho he d'aconseguir dinar a un restaurant. Tots els altres dies no he pogut perquè estava tot tancat o perquè no n'hi havia o el que sigui. Avui m'enduria una decepció si no ho aconsegueixo. Conto, ti fanno anche le foto? Ciao, grazie. Arrivederci. Gazzoldo degli Ippoliti. Un dels candidats de poble amb el restaurant. Si aquí no el trobo, el següent ja està a uns 10 quilòmetres i sent ara a prop de les 12, arribaria a les 2 i seria més complicat. A veure si hi ha sort. Aperto. Diríeu que aquest lloc està obert? Té una pinta de tancat? Però no provaré d'entrar, perquè hi ha un lloc que fa bastanta millor pinta davant, que es diu I Garibaldini. Mira, veig un lletrero fora que està al carrer, a la vorera. Per tant, normalment, quan tenen això a la vorera vol dir que està obert, no? Perquè si no, de què? I si no, torno aquí. Hi havia una pizzeria que estava al Google Maps i quan he passat per davant ficava Affitasi, és a dir, en lloguer. Havia tancat el local i no s'havia actualitzat al Google. Aperto. Gastronomia del Risser. Pasta fresca, plats típics mantovanis, Mantova. És una població que entenc que està aquí a prop. Va, a veure què tal. No era un restaurant, Casa Ondena. Era un lloc de menjar preparat, que podria venir aquí, Podria venir aquí perquè tenien com menjars allà calents i menjar-me a un banc. Però m'he confós perquè I Garibaldini, que és el que els havia dit, està just aquí davant, a uns pocs metres. A veure. Hem triomfat absolutament. Menú del labor, 14 euros. No sé si està inclòs la beguda, m'és igual. Primer, segon, pa, de tot. Val, de primer, aquí m'escoltareu millor. De primer, una sopa amb brou d'alli patata, i diu que és un plat del sud aquest, però, i l'he dit, i m'apropa el formatge, dic, però aquí se li fica el formatge? Es veu que sí. Es veu que aquí sobre se li fica el formatge. Bé, ara us diré què tal. I de segon, una carn amb patates i de contorn, aquí li diuen, com un plat a part. Verdura, no sé quina verdura, perquè jo parlo italià, però els noms del menjar em costa. Triomfada absoluta, triomfada absoluta.
Bastant bé. No ha sigut l'experiència gastronòmica de la meva vida, però bé. Segueixo caminant per aquesta carretera plena de tràilers descomunals. Ara he tret el mòbil perquè just estic passant per aquí, llavors estic més tranquil per gravar. I tinc una mala notícia, encara que vosaltres no sabíeu res. Una de les meves intencions era, els propers dies, parlar amb el Nicolo Guerrera. Qui és aquest senyor? És un home, un noi que fa pocs mesos, al setembre de 2025, va acabar la volta al món a peu, un italià, i viu molt a prop d'aquí, a Vicenza, a 3 dies o 2 de caminata. Li hauria d'haver escrit abans, no ho he fet, l'he escrit, li vaig escriure ahir, i avui l'he tornat a escriure. No m'hi ha contestat, pensava que, clar, és que aquest senyor, jo tinc 50.000 seguidors gairebé a l'Insta, ell té 10 cops més, 500.000. Dic, bueno, serà normal que no d'això, no? Que no em pugui contestar. Un segon, us segueixo explicant, però clar, tenia un problema aquí, és que vaig per aquells camps i quan s'acaba el camp, clar, tenia un problema, perquè normalment només hi ha una cuneta, però aquí hi ha un canal sencer. Ja està ple d'aigua, per aquí no puc passar. A veure, per aquí. Shit. Mateix problema. Vaja. I ara què faig? Aquí està una mica menys profund o què? Com ho veieu? M'enfonsaré les sabatilles si trepitjo aquí. Jo crec que m'enfonso, Anem a intentar-ho, tot per no tornar enrere, A veure... Bueno, aquesta part d'aquí, com a mínim, bé, rellisca, però bé. Aquí veus, ja més complicat. Hauria de fotre un salt... Ui, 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 ui. Hòstia, espera. Hauria de fotre un salt fins allà i resar perquè allà no hi hagi aigua, que normalment si hi ha plantes és molt suposar, Ho intento, que és el pitjor que pot passar. Que em rellisco. Que és el pitjor que pot passar, que em mulli, no? Home, seria bastant dramàtic, Ai. Hòstia. Va, ho intento. 1, 2, 3! Oh, sí! Vale. He trepitjat allà. Ja estava sòlid. Oh! Val. Recompte de danys, mínim, una mica de fang. I ara què? Ara estem al mateix problema, no, ara estic a un camp secat, plantat, que no m'agrada caminar per aquí, però com a mínim estic sec. Buah, horrible. Avui, el dia d'avui, aquesta tarda més aviat, aquesta tarda serà... En fi, segueixo. Aquest noi. Doncs que resulta que avui se'n va d'on viu, d'aquí de Vicenza, i se'n va no sé on 2 setmanes, i ja no podrem quedar. Ostres, tu, quina llàstima, mai també. Ostres, quina pena, perquè em venia de gust conèixer-te i no em coneixia. Tal... Quina ràbia, tu, li hauria d'haver escrit abans. Llàstima, llàstima. Hem parlat una mica, m'ha preguntat per què havia decidit anar amb motxilla i no un carretó, li he explicat, tal... Què hi farem? Gairebé a les 3 de la tarda ha baixat una mica el trànsit, especialment de trailers descomunals. Mira, ara ve un, precisament. Res, tu, seguim avançant. Avui també sortiran uns 30 llargs, tant de bo. Com més avanci avui, demà més temps tindré per mi mateix quan arribi a Verona, que el necessitaré per escriure moltes postals. Poble de Goito. M'he quedat sense aigua fa una hora o així que no ho bec i tinc set. No és drama perquè com és hivern no suo massa, però... he localitzat el Mapi, que és l'aplicació que faig servir. Molts em pregunteu com fas la ruta, com em planifiques amb aquesta aplicació, Mapi, que és el que veieu en pantalla. Doncs n'hi ha unes 500 metres, no sol fallar. Anem a veure si és veritat. Aquesta és la plaça de l'Ajuntament del municipi i aquí, en teoria... Buongiorno!
L'interior è una font? Che c'è una fonte? Come? Una fonte da bere? C'è? Water, acqua. Water, acqua. Acqua. Da dove vieni? Da Barcellona, A piedi? a piedi. Benvenuto Goito. La fonte è quella là. Adesso, Ok. adesso, sì. Benvenuto. Sono venuto a piedi, sì, 53 giorni. Bene. Ok, vado a pienare l'acqua, sì. Grazie. Efectivament, aquí està. Aquí està. A veure, funcionarà, no? Oh, i tant que sí. Sto facendo un video ogni giorno di cosa che è successo durante il giorno, Certo. il viaggio e tutto. Sì. Sono andato a Cremona 2 giorni indietro e ora, com'era il nome del paese? Goito. Goito. Siamo Goito, A la Goito. patria dei bersaglieri. Cosa? De Bersaglieri? Cosa? Bersaglieri è un corpo, militari. Ah, Militari, parliamo della prima guerra mondiale, wow. quindi parliamo degli anni del 1920, della prima guerra mondiale. Ok. E qui siamo già nel Veneto o no ancora? Lombardia. È Lombardia. Lombardia. Ok. Goito è in Lombardia. Ma è molto prossimo, no? Al Veneto? Molto È vicino. molto vicino. Signor- Abbiamo un sì. fiume bellissimo, Un che fiume? è il fiume Mincio. Mincio? Sì. Ok. Il fiume è quello che tu dov'è? hai visto. E tu Di giri là? subito a destra. Ok. Perfetto. Ok, senyor. Ciao. Gràcies. Ciao. M'he quedat una bona estona xerrant amb aquest bon home que m'ha indicat que anés per aquesta via on estic ara, que em porta per una via ciclopeatonal fins a un poble que es diu Pozzollo, i he mirat el mapa i, home, seria molt més tranquil, però em desvia moltíssim de Verona, la veritat. Llavors, no aniré per aquí. El que faré serà agafar aquest pont que veieu aquí, girar a la dreta i tornar a la carretera. És que em desvia massa. Segur que és molt maco, això, però he d'arribar a Verona. És que tinc una reserva d'hotel, ja me l'he fet. Molt bé, doncs aquest és el primer pont del dia. Home, molt maco aquest pont, Li fico un 9. 9 i mig. S'assembla al pont d'Esplugues. No, el pont d'Esplugues no. El pont que passa per sobre el Salt del Pi, que és Esplugues. Però no és el pont d'Esplugues. 9 i mig. Buah, aquí seria brutal per acampar. Tot pla, ben retalladet, poca o quasi ninguna persona, però encara és d'hora, hem de seguir. Es pensen que tinc alguna cosa. Es pensen que tinc alguna cosa. Mira, n'hi ha 1, 2, 3... S'estan apropant 2 més. Ui. Hi ha la barrera aquí, Ui. No fan res. No fan res perquè hi ha la barrera, perquè si no ja m'ho conec jo, això. Aneu a mirar el primer episodi de la Via Alpina. Aneu a mirar el primer episodi de la Via Alpina i flipareu amb el que em va passar a Suïssa. Primera nit. Aquí. Em segueixen i tot, Mira aquesta, tu. Aquesta va boja, Ojo. I si corro també? Mira. Salta, home, salta. Sigues lliure. És un simple pilferro. Són les 5. No he gravat molt aquesta tarda i toca anar buscant lloc per acampar. Normalment ho tinc ja previst d'unes hores abans o fins i tot del dia anterior quan planifico la ruta. Avui no. Avui encara no he mirat res i ara quan acabi de fer aquest vídeo agafaré el mòbil i començaré a mirar. Aquí tot sembla molt bona zona perquè és bastant pla, no veig ningú. He decidit que com fa bona tarda, fa bon temps, el camí és tranquil, caminaré mínim 4 quilòmetres més, són les 5, per tant, 3/4 d'hora o així més, i plantaré més o menys on em vingui, perquè tots són camps, hi ha alguna finca, no molt a prop d'alguna finca, i ja està. Carretera ultra mega secundària, hi van passant cotxes, hi van passant camions. Jo crec que per aquí no hi ha res, absolutament, però aquí darrere meu deu haver-hi alguns cultius d'arbres fruiters o el que sigui, i potser encara és jornada laboral i van passant.
Hi ha tant trànsit que la policia ha posat un radar i tot. Bé, no sé si es veu que aquí hi ha com alguna cosa. No sé si són uns arbres. Llavors serà clau caminar per aquí i acampar per allà darrere. El que, clar, abans d'entrar hauré de treure amb l'armilla perquè si no canto com una almeja, que es diu. Primer em trec el micro perquè si no, no m'escoltareu. I me'l guardo. Ara ve un cotxe. Venen dos. Dissimularem. La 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 la, la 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 la. Ara és l'hora. Realment no cal fer tant de drama, però... Home, és la part divertida del dia, no? El trobar lloc d'acampar a la vegada em fica nerviós, a la vegada és divertit. Doncs res, he donat la volta per aquí i aquí mateix em quedo, no dintre del camp, sinó fora, no està sembrat, ja està. Bona nit. Mira, així és com normalment estic. Estirat, amb el sac, i aquí i així és com faig tot. Cuino, edito els vídeos i tot. Val, realment no sé on esteu perquè estic enlluernat per aquesta llum. Vàries coses. Una, vàries persones han respost a la crida dels subtítols, així que moltíssimes gràcies. De moment ho tenim cobert. Si alguna persona més vol oferir-se, perfecte, però guai, de moment. Dos, quants quilòmetres hem fet? 30 i pico, 37 avui o així? Cafès 4 avui. Un a la tenda, 2 a l'esmorzar i un espresso macchiato decafeinato al restaurant. He parlat amb 2 persones avui, especialment amb l'home que era treballador de l'Ajuntament, de Goito, i de diners tenim 5 en 20 de l'esmorzar i 14 euros del menú. Una altra cosa important és que aquest vídeo surt divendres per vosaltres i dissabte, demà, per vosaltres no hi haurà vídeo. Bueno, aquests últims 4 dies han sigut tots molt iguals, han sigut molt similars, tant els vídeos com els dies de caminar. Per mi han sigut una repetició constant del mateix. No han estat malament, però ha sigut això. Llavors, bueno, doncs, un dia no faré vídeo. I l'últim a dir és que s'acaba lo bo i demà es preveu amb pluges. Espero que s'equivoqui la previsió, encara que aquests últims dies l'ha clavat bastant. I demà es preveu amb pluges. I demà passat potser també. I l'altre també. Por! Espero que no. Al final sí que m'heu enviat el temporal, Bona nit.